El megàfon! Ei, com duim la ressaca de les eleccions de diumenge passat? Heu sobreviscut? Ja els heu païdes? La Crida per Palma som una candidatura municipalista, però avui volia comentar-vos 4 coses sobre les eleccions de diumenge passat. Sí, 4 coses, exactament 4. Primera, no trobeu que s'ha parlat molt del Trifatxito i poc del que representa l'Estat en la seva totalitat? És cert, el trio Rivera-Casado-Abascal venien ganes d'escombres morts del mapa, però i Sánchez? El PSOE ha retallat drets socials una vegada i una altra. Per activa i per passiva, ha negat qualsevol possibilitat d'autodeterminació. I Iglesias. Ara defensa la Constitució, més que ningú, sí, la del règim del 78, sense comentaris. Segona, no mos hem d'enganar. Si hagués guanyat el Trifatxito, el 155 per tothom. Adeu autonomia, hola il·legalitzacions. Adeu avanços en matèria de gènere, o la guerra oberta contra les dones. Aquestes eleccions tocava fer vot antifeixista. I punt. Tercera, tinguem present que el feixisme no només l'aturarem a les urnes. Molt més important serà el carrer. Contra el racisme, treball a les PAs i els barris. Contra el masclisme, moviment feminista. Contra l'ultraespanyolisme, construïm poble mallorquí. Quarta, sabem que la solució als problemes de la gent de Palma no la duran des de Madrid. Al contrari, ara a seguir construint l'alternativa real, a ca nostra. Què trobeu? Ja ens ho direu als comentaris. Recordeu donar m'agrada en aquest vídeo i seguir el nostre canal. Fins a la propera!